com ses gallinetes de la mà, volen baixar contra vent. Així sona Pedres que ratllen, el nou i sisè disc de Cris Juanico. El cantant menorquí està tot just polint els darrers detalls d'un treball que espera veure a les botigues de discos cap al mes de març. Les històries de lluitadors protagonitzen bona part de les 12 noves cançons a través de les quals Juanico fa evolucionar el seu estil. Ha sortit un so més directe i més cru, molt més visceral, i per tant, que no vull dir que no hi hagi reminiscències de coses estilísticament que també ja havia fet, però sí que s'ha endurit una mica i que la vessant més rockera ha sortit. Crec que estem a... Bueno, hi ha una mica de mala llet, no? Mala llet, no és mala llet, però sí que una mica de contundència. Després de 7 anys de carrera en solitari, Cris Juanico començarà una nova gira que el portarà arreu dels Països Catalans, deixant de banda temporalment el treball detallista del grup Ménage à Trois i l'espectacle més visual amb la Big Band del Taller de Músics de Barcelona.